confortable, no? Sí. Punxar una mica, però... Una miqueta. Apropar la ciència i la tecnologia a través d'activitats lúdiques i innovadores per a les famílies és el principal objectiu del Festival de Ciència, Tecnologia i Innovació. Un bon exemple és el d'estirar-se sobre un llit de punxes sense prendre mal. Llit de faquir, és un llit de punxes on el voluntari s'estira, llavors el que fem és pujar aquestes punxes i com que el pes del voluntari reparteix en tota la superfície, no li fa mal. El Parc de la Ciutadella ha acollit enguany aquesta festa en la que grans i petits han pogut conèixer de primera mà com és un planetari per dins. Mira quantes estrelles! Saber com funciona un telescopi. Tu què veus? Reproduir l'ADN a través de caramels en la cadena d'ADN o intentar resoldre diferents jocs científics. Ara. Perfecte. Si volem aguantar els 14 claus sobre la punta d'aquest d'aquí, hi ha que trobar un punt d'equilibri, no? De poder fer-ho tot amb això, amb equilibri, no? Crec que sí, no? Ha sortit, no? Aquest festival científic és una bona manera de trencar els estereotips sobre la ciència i conèixer la part més divertida de les matemàtiques, la física, la química o la robòtica. Que us canviarà la manera de veure la ciència. Segur que molts de vosaltres penseu, jo sóc de lletres, a mi la ciència no m'interessa. Doncs error. La ciència està tot arreu, forma part de la teva vida i és el moment de descobrir-ho. Un dels que ja ha passat per la festa ha estat l'alcalde Xavier Trias, que no ha desaprofitat l'ocasió per participar d'algunes activitats i gaudir de la ciència.